costat tant de sortir de la caixa com ha costat que el tornin a fer. Scrabble en català. En català. En català. Joc típic, Scrabble, tothom el coneixem, fer paraules. Feia uns anys que ja no el trobàvem, diguem-ne, Scrabble original, en català, i ara l'han tornat a editar. I ja la sé trencada. I ja la sé trencada. Vamos! I la geminada? La geminada? Ai, deurà ser, ja ha de ser-hi. M'imagino que... Si no m'emprenyaré, sí. si no. Se l'han deixat, han de fer una altra vegada el joc, eh? Han de tornar a imprimir. Que sí. Sí. Sí! Han tret una versió de cartes, és com el joc clàssic, però sense taulell. Molt bé. Però té una cosa molt original, i és que té altres formes de jugar-hi. Mira, la geminada! La geminada! Mira, que guapo això. Mira, avall! Mira! Ai. Toma ja! Estem conquerint. Sí, aquesta versió té noves formes de joc, amb reptes, cartes d'acció, llavors també és com per donar-li una volta al joc clàssic. L'Scrabble de sempre. Molt bé, van jugar. Si no coneixíeu,